Molt bona tarda, benvinguts a la tertúlia del Show dels Esports. Estem en dijous, ara escoltarem què estan dient per aquí perquè ja han començat la tertúlia. I avui, abans de començar, és l'edició 2400 del Show dels Esports, que celebrem també amb els nostres tertulians, una edició especial, i per això avui començaré amb en Joan Martín, que també doncs, el programa és part, no?, de la seva història radiofònica, i avui 2.400 programes. Joan, bona tarda. Què tal? Bona tarda, com esteu? Déu-n'hi-do, Seguim avançant. Bona xifra. Significa que les coses se segueixen fent bé i se segueixen amb la mateixa filosofia que es va arrencar. Jo crec que no amb la mateixa, sinó amb millor filosofia, no? Amb més eines, amb més recursos, amb més audiència, no? Amb gent que segueix l'esport gràcies a vosaltres. I està clar que l'enhorabona per aquests 2.400, sempre ho dic, està bé sumar xifres, està bé tenir-ho comptabilitzat, perquè al final també dona un valor, no?, a la consolidació, i per tant crec que està molt bé. Sí, perquè a vegades costa sumar totes aquestes edicions, sí. Tenir-ho controlat, sobretot, perquè com et despistis, sobretot el dijous, que no la deixo escrita, després ets de pensar, ostres, ara... Però no, 2.400, els 2.000 programes també els vam celebrar junts. Sí, pot ser. Coincidència, us en recordeu que també ho vam fer? Sí, una foto original. És veritat. Quina memòria, No me'n recordo el que he dinat i me'n recordo... Però te'n recordes d'aquella imatge, no? Sí. Molt bé. Bona memòria. Tomàs, bona tarda. Hola, molt bona tarda. Com estàs? Bé, emprenyat amb el futbol, i l'entrevista d'ahir amb les noies me va agradar molt. Va ser entretinguda, va estar molt bé, i aquest, que no els tanqui la llum fins que no acabin. Que tens molta pressa, tu, a vegades. Joan Plàcides, bona tarda. Bona tarda. Així ja us tinc a tots saludats. Què? També ahir van passar les noies, que també feia setmanes que em deies, a veure si venen a fer una entrevista. Ja ho he vist, ja. I què, t'han agradat o no? Avui remenant a casa, collons, a l'ITV, sí. I collons, aquestes tres els conec. I mira, he posat i els he fotut, sí, una altra rajada. No, però no. Què? No va ser gaire. No, va ser la veritat. I les punyeteres... No li ve deixar un minut per tancar la llum, per què no t'esperes? Què saps, tu? I les punyeteres van venir a entrenar i ningú va dir res. Que havien vingut aquí, que d'això, que allò altre, ningú va dir res. Les dones són molt callades, Perquè ja s'esperaven que veiessis en exclusiva l'entrevista. No, ho he vist. Jo de tu tampoc aniria dient que són molt callades, perquè a partir d'ara tu ves dient aquestes coses que et posaran al cap com un bombo, Després t'ho diran tot. Exacte, ara t'ho diran tot a partir d'ara. Però sempre el negatiu, el positiu res de res, nena. Què em deies? Que aquesta setmana què has estat buscant? Va, expliquem-ho també, home. Home, esclar, a veure, hi ha coses que... Això, els llums és una tonteria, si els llums van automàtics, jo que sé, si es paren com volen. No, jo t'he fet el comentari de que l'altre dia la germana d'en Pitu, ja m'ha trucat en Pitu, que jo estava allà al camp de futbol, estava al camp de futbol a les 3 de la tarda, jo estava al camp de futbol, i la seva germana va prendre un objecte d'un regal, no? I que vindria per veure si el podia trobar. I inclús jo vaig deixar la feina que feia, perquè estava preparant la roba del primer equip, tot això, i vam anar cap allà i res. No vam pas trobar-ho. No. És que també amb aquell vent que va fet aquests dies, d'allò. A mi em va saber greu perquè a mi no vam poder trobar. Ara... En definitiva, que ajudes a tothom, que intentes... Sí, home, i tant, però vull dir que tampoc... I més, no vaig pas veure encendre els llums, era clar, llavors. No estaven apagats, llavors? Mira, i a més aquesta mossa que va rajar i així... No te va rajar, va dir la veritat. Això no rajar, va dir la veritat. Espera 5 minuts, que es canvin, que facin el que hagin de fer. Però ja em va bé que digui això, perquè jo me'n recordo que no estava al claver. Ja sempre em deia, Plàcides, on vas? Mira cap aquí. Ja me tenia controlat, també, sí.
Ara te la torna, te la torna una mica. No, però que va ser amb carinyo, no t'ho va dir... No, tot és amb carinyo, tot és Sí. ja molt ben fet, no hi ha cap problema. De l'entrevista us va agradar el que van explicar, sobretot aquesta Sí. unió, no?, que han Molt bé, fet. vaig pensar jugant aquest dilluns. Sí? Els aniré a veure, aviam què tal. Mira, més feina Molt per bé. en Plàcides, que s'haurà de quedar, no? Una miqueta més o no? Bueno, juguen contra... Contra el Fogàs. Fogàs, perquè l'altre dia vine a jugar contra el Maçanet i se'ls van enrajar. Bueno, Els ja de el veurem, Maçanet. no, el partit? Jo sí, Clar. 9:45. Sí. Dilluns jugant contra el Fogàs i el Fogàs està jugant Lliga, O sigui que hi haurà nivell. Sí, però bueno, aquestes d'aquí a Tordera han guanyat molt, No, però té molt de mèrit, Tenen les seves feines, les seves coses, la seva família, i a més a més trobar temps per entrenar, per fer algun partit, I amb la té, fred- té molt de mèrit, I amb el fred que fa, i ara ja tots tenen la seva camiseta, que ara m'emprenyaran més. Perquè també són, clar, que aquestes zones també són molt delicades. Clar, Sí, feien un té. partit de tant en tant, jo te guardava les samarretes allà a la caixa, que les samarretes del Maloló, m'expliques, però si les són netes i fa dies que estan aquí, cal servir més sovint, o no? Depèn Pues on ara- les tenies, potser agafaven mala olor. Bueno, ara ja s'ha acabat, ara cadascú ja té la seva, si vol posar-hi mimosín que n'hi posi, i si vol posar-hi lagarto que s'hi posi. Que s'espavili Tu què li ell. poses? Mimosín o lagarto? No, jo hi poso xampú del bo, I suavitzant també del bo. Suavitzant del bo. Jo tinc allà un xampú que porta xampú i suavitzant. 2 en 1. Home, dos en un, no. Xampú per la roba? Ja m'entenc. A veure si posarà Sànix ara, i posarà Sànix. No, no, Posa xampú a la roba. ningú es queixa. Els jugadors ningú es queixa perquè aquella roba fa molt bona olor. El que passa Home, fa més bona olor com jo l'he netejat que no pas com ells me l'han portat, que ha fotut una pudor de suor de Maria Santíssima, no? Però me refereixo que, esclar, si fa dies que està allà a la caixa, és normal que agafi Sí. una mica d'humitat i que ell faci hasta allò que una mica pudor de resclosit, el que sigui. Ho entenc perfectament. Doncs pues, tu, ara ja no podran dir-ho. Ara cadascú ja té la seva samarreta i si volen xampú, el lagarto, el mimosín, el que faci falta. Que Quina ja sort. Quan jo jugava ens havíem de rentar les camisetes nosaltres a casa nostra. Com ha canviat això, Bueno, és que jo Sí, crec, perdona, sí. però jo crec que Això és únic. si fas la pregunta als primers, als primers equips... Te la deixaves, era un problema. Després, No, jo crec que si fas la pregunta als primers equips de Tordera no crec que ningú faci la tasca com fan Plàcides de que li netegen la roba i que li planten Bueno, és que com va començar no hi havia ni rentadora. Ja. En el parroquial, si hagués de netejar-ho tot el que No, porten... si hagués d'anar al parroquial, Els guants. hauria d'estar tot ventilat d'una manera... Jo, com anava a fer la legionela, aquí al pavelló, el vestidor del primer equip no s'hi podia pas entrar. No, és una olor... Olor de peus, de botes, això, ui. Els guants, Els les guants, guardes... sí, sí, no, sí. no, tot és... Això necessitaries tenir una A veure, rentadora al camp de futbol enorme. també deixen totes les botes i deixen tot això, però poder la fortó no és tan forta. No és la mateixa olor. No, és la no, mateixa està olor. clar. I És- porten mitges, i porten les proteccions, i Sí. porten moltes coses. Vull dir que al final... Mira, ara abans de venir aquí al camp de futbol, que avui entrenen, ja tots tenen la suadera, els pantalons, la camiseta, tot, cadascú la seva taquilla. Tot preparat. Que els nens ho tinguin tot allà a punt. Sí, sí, però això, per exemple, el hoquei o el bàsquet femení o el masculí, jo crec que no... T'ho anava a dir. O el futbol sala tampoc crec No. que els hi facin... I aquell massatge que hi havia, el tio del bigoti, que li deien... Fan servir encara? El que fa molta olor? Un. Abans de començar el partit. Que es posava per les càmeres i això, per... La buent del tigre. Sí, És com una crema. sí. No ho Sí. sé. En fi, que els nens estan ben cuidats, Els nens el que han de fer és guanyar. Els nens el que han de fer és Han jugar de a casa guanyar- i sumar 3 punts, que jo no sé què passa a Tordera. Ara rajarem dels nens. Aquí a Tordera s'estan escapant, no sé jo els què punts. passa aquí, Què? Què passa aquí? Què els hi poses a la roba? Que aquí a casa costa una mica més de guanyar. Des de luego estan perdent punts molt tontos, L'altre dia un partit guanyat i la manera que el vam empatar. Però jo què vols que et digui? Aquests punts, poder fer la temporada, es faran falta. Però Ara jo ja què ho vols comences que a dir, Feia Home. unes setmanes enrere no ho deies, Ara, i l'altre dia també ja vaig dir que havien de fer punts, 4 o 5 partits, fer tots els punts. Bueno, aquí els 15, no? Ho dèiem? I El més, 15. encara tenim la puta sort que els de dalt també perden punts. Però Això encara emprenya més. Això encara emprenya més, perquè ja podies anar davant disparat. Però noia, jo què sé, filla, jo què sé, nena, jo què sé.
Jo què sé. És que són 4 punts els que es deixen escapar en aquests últims 3 partits. Si contem el del Cassà i el de l'altre dia contra el Lloret, són 4 punts que deixes de perdre, que si els sumes a la classificació d'ara, és que el Tordera estaria primer. Primer destacat. Estaria primer. I els 3 punts que van perdre en cada un dels 3 que estan a dalt. Jo el dissabte venia per al pont i venia parlant sol. Molt emprenyadíssim. Jo feia molt de temps que no m'havia emprenyat tant. Diu, guanyant 2-0 no poden empatar un partit amb un equip que li porta 17 punts, per molt Lloret bé que sigui. No pot ser. I no culpo a la defensa, perquè costa molt fer gols, en fas 2, estàs 2-0, i tu no pots deixar mai de la vida que t'empatin. I menys quasi de contraatac, no? Això no pot ser. Ja et dic jo, si el programa el haguéssim fet el dissabte a la nit, no em deixaré notar al camp de futbol, perquè jo em vaig emprenyar moltíssim. No pot ser que guanyant 2-0 t'empatin un partit, no pot ser. Has de fer com en Joan, que s'apunta, no?, en calent unes notetes per després recordar-te de tot plegat. Jo venia cap a casa pel pont i venia xerrant sol. La gent que se va travessar va dir, aquest tio està boig. Però si situem-nos en dissabte, aquest partit contra el Lloret, que es va disputar aquí a casa, 2-0 favorable al Tordera, i abans del descans... Els 10 últims minuts de la primera part empata. Sí, empata el Lloret, una segona part per endavant on pots, no?, intentar revertir aquesta situació i guanyar el partit, però al final no va entrar la pilota. Amb el que costa fer gols, te poses 2-0, no poden empatar mai de la vida. Tu poses 4 a defensa al frontal de l'àrea i 5 metres o 10 metres endavant de la defensa i un jugador o 2 per allà davant. I aguantar que vinguin, que van perdent ells 2-0 i preferem el contraatac nosaltres, però no pots deixar empatar d'aquesta manera, i menys a casa, no? Jo me'n vaig emprenyar i estic encara, cada vegada me'n recordo, me poso com una moto. Aquest partit no l'has tornat a veure, no? No. Aquest no, No, i a més, no he volgut ni escoltar. Em sap greu, potser l'escoltaré, però les declaracions d'en Guillem no les he volgut escoltar, perquè per mi no hi ha excuses. Guanyant 2-0 no poden empatar, ja pots dir, no sé el que va dir, perquè no l'he escoltat, però digués el que digués, a mi no me val. A mi me val que guanyant 2-0 no poden empatar el partit. I no culpo només a la defensa, perquè és tot l'equip. La defensa comença en l'últim delanter fins al porter, igual que l'atac, comença del porter fins a l'delanter. Culpo a l'equip en general. Ja dic, no l'he escoltat i ja l'escoltaré, perquè encara cada vegada que ho penso m'emprenyo, no pot ser. Pot ser un equip que té les màximes aspiracions, no pots deixar empatar un partit que guanya 2-0 amb un equip que li porta 17 punts per molt Lloret bé, per molta qualitat i per molt... No sé el que va dir, però el que tinguin aquella gent, no? I no pot ser. Joan, per la línia, que aquí a casa no es poden escapar els partits, què passa? Jo és que hauria de repetir programes que he dit anteriorment, i és que el Tordera a casa, potser m'apasso dient això, però perd identitat. No pot ser. No pot ser que deixis escapar els punts que fins al moment has deixat escapar. Més enllà de les derrotes contra els de dalt, que això al final, mira, els de dalt també, com hem dit abans, també deixen punts i la temporada és llarga i queda la segona volta i poden passar moltes coses, però és veritat que el Tordera a casa hauria de tenir el missatge o hauria de demostrar el missatge cap als seus rivals conforme no et deixes escapar punts o conforme la cosa no... A Tordera és molt difícil guanyar, no? I la sensació del Lloret és que sap que a la segona part, vas 2-0 al descans, a la segona part encara rascaràs alguna cosa. I no hauria de ser així, o sigui, el Lloret hauria de sortir a la segona part dient hem perdut el partit ja, no hi ha res més a fer i el Tordera encara acabar de fer més sang, no? I a mi la sensació des de fora és aquesta, que no hi ha manera, o a casa, no? Que és on et fas fort, doncs crec que els rivals no... venen aquí, saps, tranquils, que ja rematarem la feina, no? I crec que això és l'assignatura pendent que té el Tordera, en aquest sentit de quan es juga a casa, aquí no s'escapa ni Déu, ni 2 punts, ni 3 punts, ni que et marquin al minut 98. No pot ser. No pot ser. I és veritat que ja estic amb en Tomàs, que tampoc és culpabilitzar o anar a assenyalar ningú, no? És a dir, jo crec que al final les victòries són de tots i les derrotes també són de tots. Per tant, intentar que, i per sort la bona notícia és que queda molta temporada, que aquí a casa és que has de tancar l'aixeta. Has de tancar l'aixeta, o sigui, no pots
la gent ha de venir aquí a Tordera sabien que això és un camp fort i és un camp complicat i no ho dones. S'entén si estàs 0-0 i dius, has d'atacar, estàs jugant a casa i has d'intentar de marcar un gol i mira, t'agafen i vas perdent. Però guanyant 2-0 no poden empatar mai de la vida. Un equip fort, perquè som un equip fort. Em vas 0-0 contra els de dalt, però contra Lloret bé, no. No, has d'anar aquí a fer sang i si cau golejada, cau golejada. Però no sé, realment això, imagino que en Guillem i companyia ja ho deuen també veure i ho saben analitzar i bueno, ja ara has de claro. pensar que el Breda, la Celler i els Buixos els tenim a fora. Aquí a casa no s'hauria d'escapar cap punt. Sort. Ja. No s'hauria d'escapar cap punt. I s'escapen punts. No, i em deixa tranquil que tots aquests són fora. Vull dir que em refereixo que si el problema el tenim a casa, a fora no hi ha aquest problema. A fora som capaços de guanyar i potser les estadístiques no ho sé si sortiran millor o pitjor fora, però com a fora, el Tordera, no sé, juga sense pressió, no sé, sap que pot fer mal, no?, a fora quan marxa, per tant... Ells diuen que sí que pujarà. No sé. No jo sé. de la manera que ho veig... Home, ara estan anant bé aquests resultats també negatius que està arrossegant doncs, la Cellera, el Breda, perquè... Sort d'això. Sí. És que imagina't que guanyes. Però saps què passa? Els de dalt perden, els d'allò, però els que són 5anys i 6 anys també sumen. També. I què vol fer això? Cada cop es fa un grup més gros. M'entens? Sí. Si abans eren només 3, ara ja s'han afegit 5 o 6, que estan a 2 i 3 punts. Vull dir que tots estan ara allà... Amb una pilota. És que és un perill ara també, eh? O sigui, aquesta zona és que és un perill, perquè... Mira, jo me'n recordo l'any passat, ara fa 2 anys, ara fa 3 anys, que aquesta categoria, el primer, arrasava per tot arreu, perquè els altres equips eren molt dolents. Com va pujar la Vidarenca, l'any passat com va pujar el Vilareig. Bueno, no perdien cada lloc, els altres eren dolents. Però mira aquest any. Tots aquests equips s'ho han reforçat. Però això també ho sabies, a principi de temporada? Ja ho sabies, home, ja sabies que el Palafolls, que tots aquests anaven a fer el que havien de fer. Ara saps per què ho has vist. Bueno, perquè estaves avisat, estaves avisat. Sabies més o menys el jugador que té el Palafolls, el que té l'Hostalric, més o menys ho sabies. El Palafolls l'any passat no estava a aquesta categoria. No sabies quin equip faria. Però saps que la rivalitat que es viu a fora, a dins del terreny de joc... Però jo l'any passat vaig veure el Breda, vaig veure els Buixos venint aquí a Tordera, i escolta'm, guanyaven per la mínima o d'allò. Vull dir, i a canvi venia el Vilareig i em va fotre 7 o 8. Vull dir, se veia un equip... Sí, però no era el mateix equip que té el Tordera ara. Era el filial. I amb més motiu... I els motiu... altres també s'han reforçat. Clar, o sigui, s'han reforçat. Li sumes, que és el primer equip del Tordera. O sigui... I que tothom vol guanyar el Tordera, perquè som l'equip... O sigui, tothom... Jo no sé per què, tu. Tothom té les ganes de guanyar el Tordera. El Breda ningú li té les ganes de guanyar. Ningú li té... No, però és el Tordera, sempre el famós. I no bueno... Llavors després hi ha les declaracions que diuen, no sents que l'equip de segunda catalana, escolta'm, bueno, no, clar, és que ja ho saps, això, saps? I encara amb més motiu fa emprenyar que aquí, a casa, és que aparcant el cotxe haurien d'estar collonits ja. Aparcant el cotxe fora del municipal ja haurien d'estar collonits de jugar a Tordera. I no és així. Sí, arribar aquí i pensar que es facin els menys gols possibles. Sí, doncs no. Som capaços d'encara guanyar 2-0 o tranquils. I calla que ja arribarà, tu. A la segona part nosaltres vam poder marcar, però el Lloret també, Bueno, però anem perdonant. És que el Lloret, us anava a preguntar, també enganya una miqueta, perquè el Lloret va plantar cara aquí quan en el partit de l'altre dia, ostres, es va veure un bon Lloret. O sigui, va jugar bé. O sigui, enganya també una mica la posició, la classificació en la qual es troba. No, però això vol dir que ha perdut molts partits, amb molts equips, els de dalt i els del mig i els de baix. Però juga bé. No? Sí, bueno, és normal que un filial d'un Lloret que està en una categoria alta sigui gent jove, que és el juvenil, que tingui possibilitats d'arribar al primer equip, que tenen qualitats i això ja ho sabem, però és que tu ja estàs guanyant 2-0, tu ja no pots deixar empatar mai de la vida. I us anava a preguntar, la segona part, què va passar? Què va faltar a la segona part per no poder marcar i guanyar? Jo penso que l'empat i el segon, el gol de l'empat al final, jo crec que va fer mal. Va fer mal a l'equip. Però tenies molts minuts encara per davant. Sí, però les dubtes de, hòstia, aviam si ens faran el tercer i ja et dic que nosaltres vam poder marcar, però me'n recordo una parada del porter nostre també que podia haver sigut el 2-3. O sigui, només hagués faltat això ja, no? Però bueno, això ho han de mirar que guanyant 2-0 i a casa no poden empatar el partit. Plàcida, segona part. Què li va faltar al Tordera? Molt. Per començar, no entra la pilota.
I a davant fallem més que... A davant fallem molt. No es poden fallar tants de gols. No es pot fallar tants de gols. No ho sé pas. Mira que la porteria és grossa, Jo per mi la veuen petita, però no es pot fallar tants de gols. I no vull rajar ningú, però no es poden fallar tants de gols. No es poden fallar. I li sumaré, i ara deixo acabar, Places, i li sumo no només de fallar gols, sinó que, a més, en un moment en què vas 2-2 i que saps que pots fer sang, aquí cadascú es munta la guerra per al seu compte. Pot ser. Es munta la guerra pel seu compte. Agafen la pilota, baixen al cap i xuten des de fora l'àrea i l'envien per Prudència i Bertrana. I això no va passar una vegada i dos. I encara, mira... Tranquils, anem a moure la pilota, anem 2-2, no anem perdent, no ens precipitem. Aquesta precipitació, i no és només d'aquest partit, que de vegades... Sí. Hòstia, cadascú vol muntar-se la seva guerra. No, tranquil·litat, anem a col·locar la pilota al mig, potser una passada més, si aixequem el cap, una passada més fàcil per poder fer una assistència i acabar de rematar el gol. Mira que se fan d'assistències. No sé, tu. Se fan moltes assistències, però no arriben. Sí, els que estàvem per allà tots pensaven igual. Quan va acabar el partit se'ns va quedar cara de... no sé com dir-ho, però tothom deia el mateix. No et poden empatar un partit que estàs guanyant 2-0. Jo quan vaig veure l'escalfament i vaig veure aquell l'Àlex que anava coix, dic, ai, me cago en Déu. M'hi faltarà això. I encara va fer el gol només començar el partit. I menys mal que va jugar. Perquè mira, Com està? Està bé? està com un toro, aquell. Sí? I què li va passar abans del partit? Però que sé, devia tenir rampa. Algun mal gest o alguna cosa, podia l'escalfament. Podien haver paït bé els macarrons, o què sé. La nota positiva, la nota positiva és que queda tota la segona volta. Per tant, això només ha fet que començar... Però... Això que està dient, és millor no dir-ho gaires vegades, Bueno, és que... Ells diuen que pujaran. És que, de fet... Confiança, teniu confiança vosaltres, No sé si amb Aquí l'equip? tenim confiança, clar, evidentment que tenim confiança. Aquí ningú va saltar al barco. És que últimament estic dient molt això de baixar del vaixell. Aquí ningú baixi del barco. Jo tenia la confiança al 1.000%, però me va baixant, ja no és 1.000%. Bueno, ja és una mica menys, perquè al final veus passant les jornades i també emprenya com mostra i de cop i volta, doncs... ai, no? Bueno, no, confiats estem. Jo estic confiat. I el que diu Plàcid, encara m'emprenya més quan veus que la Cellera, el Breda, tots se deixen punts. Sí, i imagina. mira, si nosaltres haguéssim fet una mica regular, no t'estaríem ja. I tant. Ja podíem encarregar la rua. Sí. No, per això et dic que al final confiats ho estem, que això és esport i és futbol i el que tu vulguis. Sí, i això aquí no jugues pas sol, jugues contra un altre rival que també planteja una estratègia, no? Però al final és més... i em sento que sigui repetitiu, però és un tema d'identitat. Us ho dic, no mentalitat o actitud, perquè crec que tampoc, però sí de, tu, escolta'm, que jugues a casa, no estàs jugant al camp de la Cellera o al camp del Lloret B. No, mira, de fet el Lloret B vas guanyar a la primera volta, vull dir que no, cony, jugues a casa, tens l'afició, anem a disfrutar, anem a fer un bon futbol, anem a fer, no sé, jugar amb més deixats anar, no? Més... Hòstia. Però falta potser, en el municipal potser falta també aquest ambient, no?, que es vivia l'any passat. Bueno, això Ja és no un hi ha tema la del graderia club. d'animació, Bueno, és un tema del club, és un tema de... dels jugadors, d'encarregar gresca, jo no ho sé, això al final... Jo sempre dic que anar al camp de futbol del Tordera és com anar al Liceu. La gent d'aquí no és que vas a altres camps, a Breda, per exemple, i a altres camps i veus la gent com apreta i tal. Aquí no, aquí sembla que anem al teatre, no? La gent... Aquí és que s'ha... Ara, per això, el grup aquest d'animació sí que vindria bé, perquè almenys els jugadors, perquè la gent d'aquí som així. No sé per què, però cada poble és com és, i aquí, ja et dic, sembla que anem al Liceu en vez d'un partit de futbol, no? Per això us deia, o sigui, al final també falta, no?, aquesta animació. Hi havia aquella encarpa del bombo, Ara. que estava aquí a Torrera, feia entrenador, ara em sembla que està a Forners o què, clar, no ve, i tot allò s'ha perdut tot. Clar. Bueno, però no hauria de ser així. Aquell era, saps, el patriarca de tots aquells. Bé, però el bombo bé que està en el camp, no?, o no? Sí, està allà ple de pols. Per això, però pot seguir, no?, Home, un altre grup Buscar d'animació. canalla, ja, els cadets, els juvenils, així, que vulguin fer, no? Bueno, jo crec que la grada 1914 va ser un punt importantíssim a l'equip, que va ajudar molt i que, evidentment, es troba molt a faltar,
Clar, això al final és una iniciativa que potser el club, no, més enllà de propostes, no? Al final és un tema també de club. Jo què sé, si al club li interessa que hi hagi una gran animació, doncs convoques els juvenils, convoques els cadets, convoques els infantils, els convoques i que agafin el bombo i que es posin a animar els mateixos jugadors. Pots fer de l'efecte crida de hosti, jo segur que tinc un amic, jo segur que tinc no sé què, doncs vinga, va, anem a ajudar-los, vine el dissabte a la tarda al camp. Que sí, al final I la gent que hi va té mèrit, perquè aquí a Tordera la possibilitat que tenim de veure-ho pel YouTube a casa sense passar fred ni res, no allà passant fred i tot, perquè la gent estima el Tordera i va veure el Tordera. Perquè aquí a Tordera ho tenim molt fàcil. Quedes allà a casa al sofà amb la calefacció i a la tele. Quina meravella, tu. El dissabte estava al camp ple. Per això t'he dit que la gent hi va i passa fred Va venir molta gent el dissabte. i la gent passa fred i tot, però la gent hi va, perquè aquí ho tenim molt fàcil per veure a casa, allà al sofà, amb la calefacció i les patates i la cervesa, i anar marxant. En canvi hi anem. I cap a final del partit va acabar d'emplenar, perquè jugaven els juvenils. Sí. I més a més van escalfar. En definitiva, que a partir d'ara... I jo, per culpa del dissabte aquí, vaig estar tot el diumenge amb el coll que no podia ni parlar. Sí, vas agafar fred. Sí, i després per això encara me'n vaig emprenyar més. Tot malament. Tot el diumenge vaig sortir mitja hora, vaig anar a buscar el dinar i no vaig sortir tot el dia perquè tenia un mal de coll terrible. I això va ser el dissabte allà, el fred que vaig passar. No feia fred dissabte. No, per tu, jo com que no estava bé, tenia fred. Estava tancat igual que el Si tu Bernabéu. no pares de donar voltes al camp, com vols passar fred? Estava tancat igual que el Bernabéu. Tu vas córrer més que algun jugador. Potser sí. Perquè està nerviós. Quan el veus així és perquè en Plàcid està nerviós. És que es va cansar, durant el partit es va cansar més d'ell que alguns jugadors. Déu-n'hi-do. Em posen negre. Déu-n'hi-do. Dissabte partit, que serà a les 3 del migdia. Hosti, molt mala hora. Al camp dels Sils, o sigui que estareu acabant de dinar i veient. Podeu connectar al YouTube perquè els nostres companys, com sempre, doncs estaran allà per oferir-vos aquest partit i serà contra els Sils. Plàcides. El teu poble. Què? Jo hi volia anar-hi i no hi puc anar-hi. Per què? I això que estava a punt de deixar-ho tot i anar-hi. Què t'ha sortit? A veure. Sí, m'ha sortit que a les 4:30 jugo a filial. Però m'ho hagués pogut muntar per anar-hi, però... No tens un suplent? No tens un reserva? No. Així que l'hauràs de... I me quedaré aquí perquè també a la tarda també hi ha un partit que pot ser així una mica d'allò que veu fugaç. Pot haver-hi caleu. I prefereixo quedar-me. L'escoltaràs a través de la ràdio. El lloro que tinc allà. Sí. Qui vagi pel camp de futbol que t'ensenyi el YouTube també per si vols anar a seguir-lo. Amb el lloro ja en tinc prou. Val. Doncs esperem que tinguem bona cobertura, que a Sils hi hagi bona connexió. Perquè moltes vegades aneu por ahí i no es veu res. Un partit i ja ens condemna. Doncs el hockey no juga, per tant, van per al Canal 1. Ja trucaré al president de Sils que els posi a bon puesto. Gràcies, molt bé. Sí, que tinguem bona panoràmica del partit, connexió i tot. És amic meu. Doncs ja el pots trucar, ja el pots avisar. I jo amb el seu pare, al cel estigui, havien corregut molt a darrere una pilota. Sí? Molt bé. I a vegades a davant. Bueno, de vegades s'agafava a darrere. Què del Sils? Què podries destacar d'aquest equip? D'aquí? Del Sils? No conec a ningú. No? Bueno, conec gent, però de jugadors no. Coneixes l'entrenador, no? Sí, Mas Miquel sí que el conec, sí. Sí, home, Eduard Mas Miquel. Va estar d'entrenador aquí. Un mític d'aquí, de Tordera. Vaja, el primer partit que es va jugar aquí a Tordera ja el vam veure. Sí, no, però de jugadors pràcticament no. El seu fill encara hi és, el Sils, o no? Qui? El fill de Mas Miquel. També jugava amb el Sils. No sé. 3 punts. A la butxaca han de caure sí o sí, Encara que li tinguin que trobar que es deixin guanyar, que ells tant se'ls fot guanyar com perdre. Encara que sigui 0-1, però s'han de tornar... S'ha de guanyar. S'han de tornar amb els 3 punts, 1-0 van guanyar aquí amb aquests, amb els Sils. Per això, que aquesta jornada també és interessant per això, perquè, ostres, la classificació és que està més ajustada que mai. I també doncs, pendents dels altres enfrontaments, a veure què passa, però nosaltres a les 3 de la tarda s'ha de fer la feina, s'han de fer els deures. Mal horari, deies, Tomàs, però no hi ha excuses per veure'l. Vaig aplaçar l'aniversari de la meva neta, que ho volíem fer dissabte passat, i vaig dir que no, perquè volia anar al futbol i això, i vam deixar per aquest dissabte, o sigui que no, el veuré pel YouTube. Doncs per El Barça YouTube. juga a les 2. Dissabte?
Va jugar el diumenge. Diumenge. Vull dir que, si Diumenge. posa en l'hora aquest partit, no és mala hora per ningú. Doncs horari de Barça, també, Exacte. que dinin aviat i que carreguin forces. Diumenge pots anar a veure el FEM, no? No, juguen fora. Bueno, per això dic que... Juguen al País Basc. Pel dissabte. Diumenge. No, perdona, dissabte, sí. Hòstia, que l'altre dia vaig trobar en Marc... Bueno, no pots trobar encara el bàsquet, no? No, un segon, només anava a acabar amb en Joan. Ja ens han dit que el seguiran pel YouTube. Joan? No, per YouTube també. També. Bueno, estàs del migdia. No, perdona, és que a aquesta hora, no sé, deuen tenir moltes coses, ja si els... Hi ha aniversaris, així que... I a quina hora han de dinar? aniversaris A quina hora han de dinar de- els jugadors? A les 11 del matí han de dinar? A les 11, per pair-ho tot bé i Però que aquí surtin contrari també deu activats. haver de dinar a les 11, no? Però aquests estan acostumats. Vosaltres Depèn, no. depèn l'hora que juguin els altres partits, ho sé. Vull dir, ho fan per tocar els collons, però jo què sé. Sempre deuen jugar a les 3, aquells. No ho sé, depèn com tenen el camp, jo què sé, el que tenen... Tu que tens relació amb el president del CIL i això, no li pots dir que pot posar el partit a les 4? Ell dirà, jo miro que els meus interessos, tu m'he cuidat de Castellunya. Ja li preguntarà, d'una hora no ens anirà. Sí, vol dir que et dirà No hi ha això? excuses. No te preocupis del teu. No m'ho t'ho dirà, mai. però dirà, nosaltres fem la nostra allò. Diu, si han d'anar a Tordera i s'han jugat els 9 vespre, també vindrem. Clar, vull dir que tothom es compra cap a casa. Sí, però com que tu tens mà amb el president... No, aviam si- jo sóc amic amb el president, jo no tinc mà. Res, que no hi ha excuses. A No les hi ha tres- excusa, s'ha de guanyar i puntó. Com si fa tormenta, com si És igual. plou, com si... És igual, com si neva. No plourà. El mòbil diu... Bueno, no facis cas. És igual, que faci el que vulgui, però que plourà. tornin amb els 3 Segons punts. el temps no plourà. No facis cas al mòbil, Això. No tornaran a Tordera, no. no entraran a Tordera si no tornen I a amb més, la victòria. entre demà i dissabte hi ha aniversaris d'algú d'aquesta taula, per tant, val més que... Qui fa anys? Val més que faci bon temps Tu? i... Tu? Jo no. Joan, No, Jo- jo tampoc. Jo ho desitjo que hi hagi victòria. En Plàcides. No, Eh? no. No, jo em faig gran. Jo Jo em serà faig Marcial. gran, però vaja, que això. No, si que puc, mirarem el futbol igualment. Ja està, mirarem. estarem connectats al YouTube i si puc demanar un desig, com cada setmana, que tots guanyin, però que el futbol, sobretot el dissabte, que guanyi. I també ho facin les noies, sisplau. Necessitem una victòria molt important per les noies del CEP Tordera. L'altre dia es va perdre de nou aquí, I bastant. aquí a Blanes. Per bastant. 30 em van dir. Bastant. Sí, el segon temps va ser un parcial bestial. Sí. A part perquè tenien també... Vaja, tenen un equipàs, tenen jugadores internacionals i en fi, que aquest cap de setmana doncs, se'n van cap a Guipúscoa per jugar contra el Mondragón a I dos això que quarts de 7. La Marina Serra va fer els seus punts, eh? Sí, La la Marina Serra va Serra, fer- que semblava que estava una miqueta Sí, va- lesionada fa unes setmanes, però s'ha recuperat. Sí, va fer els seus punts. Passa que, Jo vaig trobar en Marcos Alonso, li vaig dir, què va fer el CEP? Perquè no ho sabia. Diu, uf. Diu, va perdre 30. Dic, hòstia. I dic, això és el factor pista aquest i això, diu, sí. I em va donar la raó, eh? Això d'anar a Blanes i tot això, va donar la raó. Dic, Però no ho deu ser tot. No deu ser tot. O sigui, el factor pista sí, però ja portes uns quants partits jugant allà i hi ha afició que va a veure-les. Però és el que te vaig dir l'altre dia. Tindria més punts dels que no té. I encara li vaig dir al Marc Alonso, dic, encara ho vas agafar a tu. I es va fotre a riure. No crec. Bueno, no ho sé. Vaja. tampoc seria bo canviar d'entrenador l'altra vegada. No, tampoc canviaria d'entrenador. Jo crec que ja ara fent un canvi, no? Ja n'hi ha prou. Ja està. O sigui, Jo li ara... vaig dir així, se que un Déu. Sí, sí, De broma, sí. vull dir que allò, dic, que encara ho has d'agafar el tu. El que sí que potser, i ara, i això no és broma, el que sí que potser des del club, no sé si s'hauria de valorar, que jo no sé si en el calendari n'hi ha algun previst, però de portar algun partit aquí a Tordera. Ara aquest mes de febrer que entra, no m'ha semblat veure cap. Jo faria una negociació i intentaria fer algun canvi. Doncs mira, el mes... Per intentar, no sé, Jo crec que... o ni que sigui un rival directe que et toca el calendari i aquí a Tordera a jugar. Aquests, els 4 o 5 últims equips de la classificació, aquests intentar fer algun partit. Això la nostra amiga Susana suposo que ja vol tenir... quan- No sé si ho deuen tenir estudiat, Si però... no ho fan és perquè no poden. Home, bé que s'han jugat aquí a Tordera partits. Però s'han jugat el dia de la presentació, que ho van lluitar, vamos... Bueno, doncs amb més motiu t'estàs aguantant la categoria. Doncs demanes un canvi i te l'accepten. Doncs ja està, doncs jugues a casa. Però Jo què sé, pintes el terra de color groc. Jo què sé, tio. Però aquests espanyols no t'ho faran pas, això. Bueno, ja ho veurem. La cosa és provar-ho. I si proves, doncs mira, doncs contra els rivals directes, fes alguna cosa.
30 punts. Sap greu, és el bany darrere la realitat i és la diferència que ens trobem ara mateix amb equips de dalt, amb equips de baix, és així, i suposo que les derrotes deuen ser també amb altres equips que estan a la mateixa situació del CEP, doncs deuen ser iguals. Bueno, però ara podria la segona volta, el GEC, aquests de Mataró i això no s'hi juguen res, potser podem tenir... És igual, van a guanyar partits, home, tu tranquil. Van a guanyar partits i no estan nostres de persona. No sé què tal està en el Mondragón aquest, o els Dragón, o com es diguin aquests. Vuitenes, crec. Bueno, doncs jo crec que és una bona oportunitat. D'aquí cap avall els hem de guanyar. Jo crec que és una bona oportunitat aquest cap de setmana que el CEP pugui És fer la que campanada. Sí, sí. És el que parlàvem ara amb el futbol, no? Que acostumes a guanyar fora de casa, que costa aquí a casa, però és que les noies és al revés. A fora de casa és que no han guanyat Cama, no? cap partit. Doncs per què no pot ser aquest cap de setmana el primer? Si costa aquí, imagina't fora, no? Bueno, Quan doncs vas amb tot el desplaçament, amb tot el que implica, no? Bueno, però Viatjar la cap allà. filosofia i l'ambient i l'estil d'entrenament i de joc és diferent. Però com venen els de fora aquí, també tenen els mateixos d'allò. Algú deu fallar. És el factor pista que falla. Jo crec que aquest cap de setmana pot haver-hi sorpresa. Mira què t'he dit. Sí? Ojalà. Home, jo no ho sé, mira. Seria... Ojalà. Mira què us dic, I a partir d'aquí cap No ho sé. amunt. Jo crec que necessitem una victòria i a partir d'aquí la moral puja i tot, perquè vulguis que no, tantes derrotes afecten. Un moment que guanyes un partit, ja potser la moral canvia i cap amunt, no? I mira què et dic, es fotran una farra a Guipúzcoa que veuràs. El Guipúzcoa és Sant Sebastià, per allà. Sí. Foran una farra de mariscada. Ja veuràs. De mariscada. No sé, jo estic fent les meves... jo estic fent els meus pronòstics i a Sí. partir d'aquí jo crec que aquest cap de setmana 8enes classificades, ara t'enfrontes amb un equip que més o menys està a mitja taula, no? En principi són les dades que m'esteu informant. Jo crec que el CEP, canviant l'estil de joc que està fent, nous entrenadors, nova direcció, per què no? Potser surt una mica relaxades i... Per què no? Escolta, és que al final és que el CEP no té res a perdre, La pressió és per l'altre, per al Dragón aquest o El com CEP es digui. no té res a perdre. Té molt a guanyar, el CEP. Correcte. Molt a guanyar. Per això, Molt. per això. Ojalà certis. Per això. Ja. Vull dir que aquests partits, de vegades, i Mira. és bàsquet, són 40 minuts, pot passar absolutament tot, i... Si guanya- Mira el bàsquet Girona, com es va carregar el Com ha Barça, canviat, com el Baskonia, i s'ha carregat a l'Unicaja de Màlaga, que anava al líder, i mira... I en el Barça? Sí, ja l'he dit, no pateixis. Ja l'he dit, ja l'he dit. Amb el Madrid no, el Madrid va guanyar, Va, el Madrid... Mira, el Madrid... El Madrid també El sap com Madrid, està. deixa'm I estar, el Madrid. ara ha fitxat dos guiris, Parlant del Madrid, no s'ha parlat res de la repesca, no? Aneu a la repesca ara, a la Champions? Això ja ho sabia. Hòstia, no, però no se'n parla. Ja ho sabia. I ojalà es toqui el City. Com que en aquest programa no se'n parla, de la repesca... Sí que se'n parla després, quan acabem els temes importants, Plàcida o no? Hem de parlar d'esport local. Sí, ja no, a la Champions no. I en Plàcid i jo estem pensant anar a veure el Lubians, que l'hem perdut la pista. L'hem perdut la pista, el Lubians. El Lubians. L'hem perdut la pista. Un te, el Lubians, ara, tu. El del hockey. Sí. Haurem de posar el marcapassos aquell que ja es portarà. Jo estava buscant el mòbil, aviam com anava, no el trobo, tu. No surt. I haurà de ser per escut. A l'hoquei Lliga Plata Bronze, no? A la Deu bronze, estar... no, plata no, deu estar a l'hoquei Ai, Lliga bronze. Perdó, a l'hoquei Plata. Sí, Ai, a la hoquei bronze. Ostres, i ara costa, costa quan ja està en plata. Si aquestes mosses guanyen a Guipúzcoa, Sí. portarem un ciri aquí a Sant Esteve, aquí a l'església. Molt bé, em sembla Portarem bé. un ciri. Va, doncs ho desitgem, també. M'uneixo als meus desitjos quan bufi les espelmes d'aquest cap de setmana, que Però no sigui diguis també... que no es compleixen. Doncs no ho he dit encara. No ho has dit, tu has dit que algú Que farà. el Sí, cap de que- setmana i alguna Bueno, has cosa vingut més. a dir que voldràs que el tornarem. Que demanaré desitjos. Sí, una I- cosa és el que vulguis, i altra cosa és després demanar el desig que vulguis. Tu no que no pot ser és saber el resultat, però que guanyi sí. Sí, sí. Tu És el vas que dir l'any volem. passat un resultat i te'n vas quedar ben junts. No vam deixar de fer lo dels resultats. No, perquè però va dir 83, no sé quan, i bueno, va quedar... I que s'ho passin molt bé aquest cap de setmana, que aprofitin també per... imagino que es quedaran a dormir, demà A ens quina ho hora dirà... a quina hora juguen? A 2:45, dissabte. En Jordi demà a la prèvia doncs, ja ens dirà a veure com va. Que acabarà el futbol i empalmarem amb el bàsquet. Veus? Va bé. Però Molt és bé. més una comèdia que no es pugui veure. Per la plataforma. O plataforma. Per la plataforma de la federació. Clar, per tu és més complicat. Sí que sou una plataforma que és la federació. El que no tindrem aquest cap de setmana és hoquei. No.
que estan de descans els nois del Club Petit Tordera aquesta setmana i la que ve, perquè el cap de setmana que ve és quan es juga a la Copa de la Princesa. I res, Joan, aquesta aturada que l'encaren amb tranquil·litat perquè han recuperat la tercera posició després de guanyar aquí a casa a l'Oviedo, però també quasi... s'escapa, Guanyant 4-0... També s'escapa quasi, El Tordera va fer una torderada de les seves. És veritat, va fer una torderada de les seves i és un partit que és una versió o és un guió gairebé similar establert dels que passen a casa, però la diferència clau és que s'acaba guanyant. I crec que en aquest sentit doncs, és una victòria que et permet fins i tot la permanència, ja fa jornades que està encarrilada, però que et permet anar a aquest descans tal i com volies, que era, primer de tot, recuperar la tercera posició, però a més anant-hi amb victòria i, en aquest sentit, retallant o deixant ja gairebé enfonsat o cap a la part baixa a l'Oviedo, que val a reconèixer, va plantejar un partit valent. El Tordera és veritat que va encarar-lo molt ràpid i que amb el 4-0 semblava que estava dat i beneït, però és hoquei patins, i al final, doncs, escolta'm, qui ho busca ho troba, i a més, quan apareix el ai al parroquial, doncs imagino que també es deu contagiar dins de la pista, i van ser capaços d'aixecar-te el 4-0. I en Fran es va queixar dels àrbits, també, no? I quan entra l'àrbitre també en el seu partit... És un altre capítol, aquest, sí. I llavors, després, doncs, amb el 4-4, doncs Eric Elias va fer un bon gol, un golàs, va superar el porter Sánchez de l'Oviedo, que estava fent un recital dels seus, i ja està, 5-4 al final. A més, l'Oviedo es va quedar amb 9 faltes, per tant, bueno, crec que el partit fins i tot el marcador podia haver sigut diferent, que tu tampoc ets capaç d'aprofitar les faltes directes, perquè en desaprofites alguna. Bueno, en definitiva, que els nanos van tornar a treure un partit endavant, que no és fàcil, i els àrbits, doncs, bueno... a la seva línia. Sí, ja fa 2 setmanes que s'està queixant dels àrbits, Sí, a la seva línia. Bé, la setmana passada ve per un tema més intern i de reglament, per un tema de les expulsions, però que és un capítol més de la Real Federació Espanyola, i el que vaig dir en el programa la setmana passada, fos un altre club o una altra entitat, segurament li faríem més cas, però com que és el Club Petit Tordera, doncs, a l'Espanyola senten el Club Petit Tordera i, bueno, doncs d'acord. Llavors, que també és culpa nostra, que sigui així. I aquesta setmana, doncs, va venir un arbitratge, va venir un àrbitre d'hoquei lliga i una noia andalusa que debutava gairebé mig debutava com a àrbitre auxiliar, que la veritat sigui dita, la noia tampoc va ser de res diferent o res fora de lloc, però sí que és veritat que el que no pot ser és que un senyor que veu una targeta vermella per una agressió, va ser un cop d'estic, fet o no fet, però les imatges parlen per si soles. Una persona que veu una targeta vermella ha d'estar dins el vestuari, tancat, i no pot veure el partit. Si marca el reglament. I aquest senyor doncs, va seure's al costat dels anotadors, li van dir, va anar cap a la grada de l'altre costat, bueno, això és aquí, visca la Federació Espanyola de Patinatge i els seus arbitratges, i aquí no passa, què ha de passar? Però més enllà d'això, aquesta vermella va suposar que l'àrbitre anés com ensenyant blaves després al Tordera per compensar. Després... És el que va dir. Sí. I aquestes... Un greu que al final el partit acabi tacat d'aquesta manera, quan va ser això, un mèrit total absolut del Club Petit Tordera, que va fer un molt bon partit, i, bueno, un molt bon partit. 3 punts a la butxaca és l'important. Això és el més important. I ja està. I ara, doncs... Ara descansar. La tornada ve al Sant Feliu, que també és un escenari i una pista molt bona. Anem al Sant Feliu. Anem allà, que a més el Sant Feliu està tocat. Va últim. Però tocat el Sant Feliu aquest any, vull dir que raro, cuidado, no? Que raro, no? Sí, però les segones voltes a l'hoquei, els que no sumen a la primera volta sumen, i els que han sumat a la primera no ho fan. Poden fitxar si volen, no? Sí, però... I de moment alerta perquè ja han guanyat el seu primer partit, que va ser justament aquest passat cap de setmana, i... A Vendrell.
contra el Vendrell, dic que potser- a la pista del Vendrell. Que per això te pregunto que si poguessin reforçar, no? Sí, no ho sé. No sé si és que el Vendrell potser ja pensava més amb la Copa la Princesa que no pas amb el partit de la Lliga. Tampoc té gaire fer, no? Però va ser un No, resultat però- ajustat, també van Sí, guanyar sí. d'un gol, o sigui que tampoc va ser així una golejada. El Vendrell està perquè juguen a casa seva. Sí, són anfitrions, sí. Sí. Un altre xanxullo de la Federació Espanyola de Patinatge. Que això... Home, que l'equip que posi la pista i sigui, No, sí, la pista... No. No, l'equip que posa la pista i els recursos econòmics, perquè també? la Copa Princesa... No és només la a Tordera pista. també es podia fer la Copa la Princesa, si volguéssim. Home, però... Clar. El que passa que has de tenir uns recursos econòmics darrere per apostar. Aquí només ho podia fer Mataró, Xum Massanet o Vendrell. Que cuidado, que està bé. I Cerdanyola, però vaja. Que el Vendrell, si els té, que se'ls gasti, que ho fa molt bé, tu. Jo no et diré pas que no. Esport 3, algun d'aquests el fan, aquests partits els donen? No, Ostres, la xarxa potser, M'imagino però... que el Vendrell, que allà fan el Ah, canal... la tele de Vendrell. Canal Blau, em sembla que és Potser. el Canal Blau o així, o Ràdio, no, Ràdio Televisió del Vendrell. No, però tenen televisió, em sembla, allà. Sí, Perquè sempre que hem anat... Sí, Ràdio Televisió del Vendrell és. Plàcides, què? És aquest cap de setmana, per cert. No, És ja. 8-9, el següent. Ah, és el 8-9? Sí. Ah, pensava que era aquesta setmana. 8-9, és el següent. La Copa de la Princesa, que no hem pogut anar-hi, però perfecte, no? El Tordera al final 3 punts i i havíem de fer 24 gols al Cerdanyola. No vam faltar gaire, però no vam arribar. ens van faltar 22, només. Això vols dir que és una xarlotada, això, la Copa de la Princesa? Doncs mira, per aturar la competició, Perquè es faci més llarga, no? només fas dues setmanes d'aturada, tornes a jugar i després tornes a parar, perquè és carnestoltes. Així que... Però cada any passa el mateix, no? Sí. I això què collons és, això, la Copa de la Princesa? Quina princesa tenim aquí? La princesa Leonor. I aquesta ni ha entregat el premi? No. De ben segur que no. No hi va la reina amb la Copa de la Reina i anirà... No anirà la reina com entrena la Copa de la Reina? Això és una xarlotada, això són ganes de No, jo te responc. Això són ganes de que la Federació Espanyola guanyi pasta. Clar. Basta. Està, és així. Diners. Clar, són diners. Són diners. Això és, ara que les lligues ja està arrencada, això és trencar el ritme de tots aquests equips, és trencar-ho tot. Bueno, clar, no sé si el Tordera aprofitarà per fer algun Ara, amistós. Jo no sé... Podria ser. Mira, a nivell de futbol, no vull dir que doni calés, però a nivell de hockey, què collons qui és que ha de donar? A veure, què han de donar? Aquí no estan pas jugant allà amb els Murillos. No, però clar, aquí el club anfitrió... I què no sé paga quin el club anfitrió? no sé quin cost té, però... Sí, No, que és econòmic segur, Sí, sí. Ho han de pagar. És tema econòmic Mínim els segur. arbitratges segur. Sí, Encara sí. encara s'ho ha de rascar la butxaca. Bueno, això és normal. Això que parleu vosaltres tantes vegades del Tourmalet, la volta ciclistes, per cada poble que passa, el poble paga perquè la volta passi per allà. Doncs això igual, vols que juguis a casa teva? Has de posar tant i ja està. Sí, No, clar, i- ara no sé quin any és que surten d'aquí a Barcelona i tenen que pagar no sé pas quants milions d'euros. Sí, no, al final, mira, doncs una competició que abans de començar ja la saps, perquè cada any és així, per aquestes dates. Però això no dona, això no dona... Que Bueno, és un tema, jo crec que al final és un tema turístic, és un tema de que vindran aficions de fora, que vindran tal... qui s'ha classificat per aquesta Els dos primers... Els dos Xum, primers de la nostra Cerdanyola, lliga, Cerdanyola. Vendrell... Vendrell com a anfitrió, Sí. i de l'altra banda està el Reus Deportiu. Però no hi ha cap de fora, tots són d'aquí a Catalunya. No. Sí, no, clar, tot Clar, és que al final aquest factor turístic tampoc el tens, Clar, perquè... El factor turístic de que Massanet omplirà 2 autocars perquè la gent de Massanet aniran allà i t'omplirà el pavelló i cada consumició que pagaran més l'entrada, doncs ja són calés. L'any Ja passat està, va és així. l'any passat va ser- Però clar, això s'ho I a queda el Vendrell. Cerdanyola, el mateix. I Però la s'ho gent queda del el Vendrell. O sigui, la Sí, clar, federació s'ho no queda el guanyarà, Vendrell, sí, clar, no guanyarà res. Bueno, aquí està la balança dels calés que posa el Sí, Vendrell. l'any passat va ser Vilafranca, no? I... Sí, va passar a ser Vilafranca, crec que sí. Ja m'agradaria saber quants equips de hockey han demanat aquesta seu per poder-ho fer-ho, això. Segur que no es deuen pas barallar per poder-ho agafar-ho. Potser sí. Sí, clar, no ho potser sé. sí. Hi ha equips que no li interessa. Doncs no ho sé, jo crec que Tordera no. No crec. Tordera no. Tordera no haurà demanat, Que a tu t'assembla? Però no ho sé si li van oferir al Tordera. Ah, I aquí ho deixo. Home, si no hem de pagar, vale. Aquí ho deixo. Però si has de rascar la butxaca... Te l'ofereixen, però has de rascar-te la butxaca. Aquí està el tema. Això tot és... Tot és comèdia. per anar bé, Plàcides. res. Com dius tu? L'hauríem de fer sempre al Palau Blaugrana. Ah, exactament. Comèdia. Allà hi aniríem. Aquests de la federació són tots una colla malparits tots. pip! Posarem uns No, pips. posa el que vulguis. No, jo no canvio I a res. mi m'ho diràs,
A mi m'ho diràs? Vols que t'ho expliqui? No. 2 últims minuts. Vols que t'ho expliqui? Què vols? A lo que són els de la federació? No, Què vols dir? tranquil. Tranquil, Agafeu-lo. Tranquil, que el Tordera ja està salvat. Què vols? Agafeu-lo, sisplau. Que tanqui l'emissora o què? Exacte. No, jo diré el que diré. Que ens donen acreditacions, I ens deixen fer els partits. No, no em merdis. No, jo parlaré de la Federació Catalana Vale. de Futbol. Vale. Tu no vas a parlar de futbol? Sí. No com saps què diria? Home, No de sé, patinatge, sí, de l'Espanyol de patinatge, pensava que deia... No. Vale, millor. Us en recordeu ara que va venir aquí per Nadal Sí. a fer un torneig? Varen dir que es deixarien les aigues i les pilotes, s'ho van emportar tot. I jo vaig anar amb el president. Com li diuen, el president? Monet. En Monet. Dic, Aquest, el nostre amic. Tu li vas dir o vostè? No, alguna merda. Dic, Tu. Dic, tu. Tu! Dic, tu. Vostè, senyor. Dic, no te'n recordes quasi que deixaries les pilotes i les aigues? Diu, sí, doncs ho han carregat tot. Diu, tu no pateixis que ja et faré arribar 2 caixes de pilotes. Sí, espera. Sí. Els has vistes tu? Espera. Segueixes esperant, I el club, els de la Junta, li estan enviant fotoways d'aquests, cada tres, WhatsApp d'aquests, sí. amunt i avall, per veure si arriben les pilotes. Nosaltres diuen, sí, ja hi penso, però les pilotes no han arribat. Però què em dius? Que es van emportar les nostres pilotes? No! Que van deixar de més. Volien deixar de més. Ells van emportar les pilotes, el seu material i les aigues. Sí, Hi havia sí. les aigues. I per deixar-los el camí això van dir que deixarien allà el material. I no vas deixar res. I no, res. I s'ho van emportar tot, fins les caixes buides, mira tu. Ara, sí que se'n recordava de l'època que havia de canviar la gespa, no li va tocar amb ell i ens enviava els arbitratges que ens enviava. Això sí que se'n recordava. I li vaig anar allà, clar. ja marxava, I dic, què, tu? Dic, què? Dic, s'han emportat les pilotes i s'han portat les ampolles d'aigua, les caixes ho han emportat tot. Poder va ser perquè els hi vas tancar la llum abans d'hora. No. Diu, tu tranquil, ja et faré arribar un parell de caixes de pilotes. O perquè no el vas tractar de vostè. Clar, potser el vas... Què és això de tu, el president de la Federació Catalana? Què és això de tu? Jo sóc més gran que ell. I que és el vicepresident, val a dir-ho. No és el president és en Soteres. I en Bonet és vicepresident. És igual. Però és senyor i vostè igual, home, no? Això sí. I més, jo no sabia com es deia. A mi m'han dit, és aquell. I vaig anar cap a Paital. Dic, té. Directe. Clar. I si no, per què m'ho deia? Si no hagués dit res, jo no li hagués pas dit res. Aquest va ser el que va vindre el dia del vent, no? Sí, aquell dia del vent. Aquell dia del vent. Doncs mira, que torni per portar les pilotes. Teixit, Unió, Tordera... Si no vol venir, que no vingui, però almenys que porti les pilotes. Ja ho va dir que les portaria, no? Que les enviï. Però això és el desembre, ja. Home, i sembla que han dit que sí que repetiran, no? Cada any, ara al desembre, sembla que està com el calendari, Tordera ja ben posicionat amb aquest tipus de coses. Home, perquè tenen està la bé, està bé. rebuda excepcional d'en Plàcides. Sí, doncs Ja sí, poden està bé, venir, ja poden venir, però que deixin gènere. Que vingui que els espero, no? Ah, Tu els hi llegeixes la carta i... Home, si vine l'any que ve és el que has de fer, i tant, em peitar les Però seguida. ell va dir que te les enviaria, el que passa que Correus no va gaire bé, però ja arribaran. Sí que arriben els correus, perquè allà no sé pas que els correus atenen, diuen, sí, ja hi pensem. No sé què pensen. Que els apretin. Sí. Què li anaves a dir, Joan? Al Que final demani saps què? tocarà. No, que quan vinguin, doncs ja està, ja agafarà sacs o el que sigui de pilotes i ja està. No passa res. Ara, no sé si arribaran o no arribaran, però jo si sóc al camp de futbol, si sóc, quan vingui per allà li diré, què, els pilotes de l'any passat, on són? Home, t'ho Home, de recordaré. vegades ve, En Bonet ha vingut alguna vegada a Tordera. És que jo no sé qui hi A ha. veure arbitratges i veure... Tenen tantes coses al cap que no se'n recorda. Sí. Tantes coses al cap, me se'n recorda però que ells volen. Tot el futbol Mira, de si algun Catalunya, dia- tot el si- futbol de Catalunya és molt, Si algun dia ve el dissabte a la tarda a Tordera i jo hi soc i el veig, ja li diré, Plàcides, Digue'm que li hem peitar. és aquell. Ja està, sí, ja t'ho dic. M'ho No dius que li pateixis. diré, on són els pilotes? No pateixis. Que les torni. Va, hem de deixar-ho aquí, Ja, és que això Hem de deixar-ho. Sí, Ja, bueno, se'ns ha fet tard. Però les pilotes no han arribat. No han arribat. Doncs ja ho tenim. Sí, ja ho per tenim exemple, la llançat. setmana passada vaig dir que jo tenia pendent una conversa amb una persona institucional del Club de Tordera, una conversa que sí que s'ha realitzat, es va realitzar la setmana passada i val a dir-ho que el balanç final és positiu i els ponts de construcció s'han construït, per tant crec que al final
parlant la gent s'entén i quan es posen totes les coses i totes les cartes sobre la taula, doncs al final... Però una persona d'aquí... Doncs acabem amb aplausos. No, puc dir. Ja ho vas dir? Vaig estar amb la presidenta divendres i... No posis aplausos, val la pena. I ja està. La setmana que ve la tindrem també en el show dels esports. Entre altres coses, així que... aquests teixits, doncs la presidenta... una entrevista a Ràdio Tordera. Podrem fer aquesta entrevista com va dir que és seguidora de la tertúlia, per tant... Doncs, sí, aquest any 2025 l'analitzarem amb la presidenta. Hi ha molts de seguidors i seguidores de la tertúlia en la pista... De la vista. Arranjada. Amistat no ho sé. Ho deixem aquí. President, tu amistat res, No m'he enterat de res. És igual. Ara estava pensant en els pilotes. Ho deixem, diem adéu conjunt. Adéu. Fins demà.